Des del menú principal seleccionem l'entrada de menú Nòmina. Per seleccionar es pot utilitzar qualsevol lletra. I premem Retorn. Seleccionem l'entrada Nòmines i premem Retorn. Seleccionem l'entrada Alta Nòmina i premem Retorn. Seleccionem l'entrada Alta Nòmina en vinculació i premem Retorn. Seguidament ens apareix la pantalla on informarem el codi de la nòmina i el NIF del treballador o treballadora a qui volem donar d'alta la nòmina. En premer Retorn ens apareix la relació de punters que té aquest treballador o treballadora. Seleccionem el punter en el qual volem donar d'alta la capçalera de nòmina, fixant-nos sempre en la data d'inici, i premem Retorn. Ara ens apareix la pantalla per poder començar a fer la capçalera de la nòmina del punter corresponent. Hem de tenir en compte que per poder donar d'alta una capçalera hem de passar per diverses pantalles relacionades entre si. La informació no es gravarà en el sistema fins que no arribem a l'última pantalla. Aquesta primera pantalla és totalment informativa. Ens dona les dades del lloc i de la relació contractual. Premem Retorn, ens torna a demanar que premem Retorn i passem a la pantalla següent. Aquesta pantalla ens informa de les dades de la nòmina. Principalment ens hem de fixar en la domiciliació IBAN. És imprescindible. És el compte bancari on s'ingressarà la nòmina del treballador o treballadora. La introduïm. El sistema fa les comprovacions corresponents de l'IBAN. Primer dia de pagament de la propera nòmina. Ens indica a partir de quin dia s'abonarà la propera nòmina que s'executi. Un cop tenim informades aquestes dades, premem Retorn, ens torna a demanar que premem Retorn i passem a la pantalla següent. Aquesta pantalla ens indica quins seran els descomptes que s'aplicaran a la nòmina. El percentatge d'IRPF consta nul si el treballador o treballadora és nou al sistema o bé no ha prestat serveis durant aquest exercici econòmic. En el cas que hagi prestat serveis en aquest exercici, ens arrossega el percentatge que se li estava aplicant a l'última nòmina. Tipus de cotització. En aquest camp cal informar quin sistema de provisió tindrà aquest treballador o treballadora. Normalment és el de la Seguretat Social. Premem F1, amb F8 avancem i amb F7 retrocedim i seleccionem el codi corresponent. Premem Retorn per validar i un altre cop Retorn per passar a la pantalla següent. En aquesta pantalla trobem les dades d'afiliació a la Seguretat Social. Els camps que cal informar són els següents. Codi de cotització. Ens indica el tipus de cotització que s'ha d'aplicar a la nòmina. Normalment va lligat a la vinculació. Disposem de la tecla F1 per l'ajuda i seleccionem el que correspongui. Grup de tarifa. Va lligat amb la categoria COS. Codi d'ocupació, CNAE 93. Depèn del tipus d'activitat professional que es faci. Normalment és A, tasques administratives, i també disposem de l'ajuda d'F1. Premem Retorn per validar i un altre cop Retorn per passar a la pantalla següent. Aquesta pantalla, com la primera, és totalment informativa. Ens dona dades sobre la jornada o horari del lloc, si aquest treballador o treballadora està contractat a temps parcial o bé si gaudeix d'alguna incidència que tingui efectes retributius. Premem Retorn per validar i ara veiem la pantalla resum que ens mostra les dades més rellevants. En aquest cas ja se li ha assignat un 2% d'IRPF. Premem F10 per gravar la capçalera de la nòmina al sistema.